L'alcalde de Benicarló, Marcelino Domingo, acompanyat dels regidors de Policia i Agricultura, Marcos Marçal i Eduard Dorin, respectivament, així com per part del cap de la policia local, Agustí Parra, van compareixer ahir pel matí davant mitjans de comunicació al Saló de Plens de l'Ajuntament de la Ciutat per explicar la situació en què s'hi troba després de la denúncia efectuada la setmana passada per diversos agricultors d'un repunte, vaig al seu punt de vista, en els robatoris sofrits al Camp Benicarlando. Perquè tu sabeu que en la última Junta Local de Seguretat el que es va acordar allí és crear aquest Consell de Seguretat Local per, per temes agraris. Tu sabeu també que havia aparegut en els mitjans de comunicació per part de, de persones vinculades al camp que s'havien extremat eh, o augmentat els robatoris dins de les explotacions agràries dins del terme municipal de Benicarló. Ja que així sí, en, eh, en, l'Ajuntament tenien conformat este Consell, eh, van decidir reunir-nos, en el mateix van estar representants del sector agrari, eh, Guàrdia Civil, policia local i el regidors tant d'agricultura com de policia com l'alcalde. Se vol tratar, se va voler tratar, se va voler mirar de quina manera facilitar al llaurador el que no tinga que desplaçar-se al quartel de la Guàrdia Civil o a la seu de la policia local per no deixar la seva feina perquè a millor el robatori pues, a vegades sí que són de quantitat important però a vegades són robatoris que no són d'unes quantitats importants i claro, a vegades pues, ells pensen que baixar o acudir al, al joc de la Guàrdia Civil o de la policia local pues perdeme este temps que que inclús el valor de lo que es han robat. En altres lo único que volem en aquest moment amb aquesta reunió és facilitar, no, al sector agrari la fórmula per a poder denunciar o almenys indicar-nos, si no és una denúncia, indicar-nos per on s'estan produint els robatoris, quinès són les estan produint els robatoris, perquè això nos permitís els cossos de seguretat poder seguir una situació en un lloc determinat i poder muntar els dispositius que es requereixen per a poder evitar estos robatoris que a vegades es pues, produeixen en zones concretes, en dies concrets i segons el cultiu que en aquest moment s'està fent. I és el que vam estar parlant, però sobretot sempre demanant la col·laboració del jaurador, de, de les persones que coneixen el terme municipal de les persones que saben el que planten en cada moment, de persones que saben on pot acudir aquest producte que estan collent en aquest temps, i és el que més o menys mantindré aquesta reunió. Crec que va ser prou positiva i el regidor de policia vos pues, donarà les dades de lo que s'ha va parlar allí per que veigués que les denúncies que tenim els ajuntaments o que té la Guàrdia Civil on acudeixen les coses de seguretat a hi ha, on hi ha delictes intenta resoldre, però si nosaltres no tenim denúncies per part del món agrari, pues clar, per a nosaltres, o, sea, o per a la policia local o per a la Guàrdia Civil, no és un foc problemàtic, encara que després veiem, pues, per els comentaris que ens fan la gent del camp, que sí que és un foc problemàtic. I per això demanem sempre la col·laboració, la denúncia, o almenys la comunicació d'incidències en l'àmbit rural a través d'aquest paperet que simplement tenen que omplir-lo, agarrar-lo de la càmera agrària, agarrar-lo de les dependències de la policia local, omplir-lo i deixar-lo. Que a nosaltres això ens ajudaria moltíssim saber on es produeixen totes les incidències en el camp la veritat és que d'estos sis robatoris eh, que s'han produït al camp, pues la veritat és que no són robatoris de, de quantificar, no? perquè són, quan sempre que hi ha un robatori pues se quantifica el que aquí se va robar, no són de quantitats importants. I també tinc que dir que moltes vegades estos robatoris, pues, en més de robar el que són productes eh, agrícoles, eh, pues han sigut també productes ganaders, com poden ser conills o com poden ser altre tipus en aquest cas de la, de, referit a l'exportació ganadera. Sabem També que, que, la gent pues, des de casa, pues, pues pràcticament utilitzem aquestes ferramentes i també doncs, intentarem que aquesta fulla durant aquesta setmana o la setmana que ve doncs, ja estiga introduïda perquè la gent fiqui els seus datos i pugui pues, ser molt més fàcil, o sigui, seria entrar a la pàgina web de l'Ajuntament, des de la pàgina web de l'Ajuntament a l'enlace de la policia i seguretat i des de la policia i seguretat pues, doncs, veuria la fulla d'incidències de robatoris al camp. A veure, és una forma de, com dia, de medir quines són les zones més problemàtiques o que d'un llaurador mos diga, pues ara comença la collita de carxofa, la partida tal, i estic preocupat perquè pues, eh, pot passar. Pues nosaltres, un poquet, en aquesta informació que residim del llaurador, que per supòs no ens cansem de demanar-la, que és la que realment eh, nosaltres volem a través de la, del Consell d'Agricultura, a través de la policia rural, que com sabeu, pues, seguim mantenint en aquest esforç que està fent l'Ajuntament, estic seguint mantenint els quatre agents rurals que estan treballant pel camp, que estan coordinant tant l'Ajuntament de Penyíscola com l'Ajuntament de Vinaròs per fer controls conjunts, que realment pues, intentem eh, intensificar en aquests dies, per exemple el dia de les Loes de Sant Antoni, que la gent del camp pues, estava pel carrer, pues, aquests dies nosaltres estàvem treballant pel camp perquè si algú sabia que que aquesta gent no estava per les, per este cas, per les sènies o per les seues cases que habitualment pues, eh, tenen, eh, treballen, pues, nosaltres estàvem intentant evitar que se produïsquen aquests robatoris per pues, La veritat que els datos són datos mínims d'incidències al camp, o sigui, sea, pràcticament en tres mesos, com vos dies, són, hi eh, ha sis incidències de robatoris al camp que són mínimes, i la veritat és pues, que seguirem treballant, o sea, sigui, el que se tracta és de que quan fem una reunió d'aquestes, pues, eh, incidències, pues, però la veritat que ens sentim satisfets. La veritat és es que nosaltres, des de l'Ajuntament i, i en l'esforç que sempre fem de seguir mantenint i de, i de, i de seguir lluitant per evitar eh, estos robatoris i que la gent quan entra a venir a Carló no? pues se, sentiga, se sentiga segura i el llaurador pues en este cas una part important d'un sector aquí en este cas eh, de la indústria de Benicarló, pues, també, des de luego, pues, i, i volem que se senti segur. I des d'ací, el pues, lo que vam reclamar des de la Junta és que el llaurador pues, col·labore i, com he dit, pues, intentarem que esta setmana ja estiga esta, esta fulla ja preparada, que també no serà un medidor, pues, sobretot per ara, per exemple, que està la taronja, que ara està la, la carxofa, pues, que ens diguen quins són els puestos que hi ha aquesta plantació, perquè, per exemple, vam parlar que a la taronja pues, hi ha diferents tipus que pues, van eixint en diferents temporades. I que vam estar treballant per part de policia local a través d'informacions que ens venen de, sobretot de gent del camp, vam estar treballant a lo que és les fruteries del poble, vam intensificar estos controls per veure pues, el tema d'albarans, el tema de factures, vam anar, jo me penso que no ens van deixar cap fruteria de les que, de les que podem anar, però bueno, eh, per lo, eh, per lo que estem pues, veient, pues, les fruteries pues, compren el material a puestos que venen la fruta no? que, que venen, i que venen la verdura. Nosaltres pues, realment eh, estem pues, valorant de on poden la gent que roba al camp, no? perquè a vegades es roben dos, tres, quatre caixes, i pues, valorant on se pot anar este, este tipus de, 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 de venta, no? però per lo de més, pues, nosaltres tot el que mos arriba del, del llaurador, de la zona del campus, pues, intentem verificar pues, si estos datos són contrastables, de si tal puesto, de si tal altre, de si s'ha pogut vendre, si s'ha pogut comprar, però en definitiva estem treballant, estem col·laborant en el llaurador i els bueno, datos que van sortir no era el que realment pues, reflejava. Lo que sí que te crea quan a la gent, i jo també ho vivixo en persona, ja eh, que soc agricultor, és aquestes persones que entren als amacens, perquè hi ha una, una psicosi, si volguéssim un o dels tractors, i molts quan entren a l'amacen, aunque no te pillen res, si t'han la porta, té una inseguritat molt gran. I això sí que se nota en l'ambient de, del, món, del món rural. La, una mica la inseguretat de que pogués arribar al Sant Demà a l'amacen i no te trobes res. I a vegades pregunto, m'han entrat a l'amacen i m'han la porta, i què t'han pillat? No, doncs no, pues mira, no res. Però dintre tinc els dos tractors, ja no sé si hem vingut a veure'ls pa veure quin dia venen a carregar-se'ls. Això sí que és una cosa... I jo des de, des de sempre comento a, a Marcos, al regidor, sempre que la gent, quan tinga alguna duda... Jo, quan m'ho diuen a mi, jo ho dic sempre a ell. I, I sí que demano que tot el món, aunque siga xicotet, que ho diguen, perquè quede clar que a Benicarló pues sí que és veritat que siga per la fam, siga per la crisi, la gent va a les senies i, i va agarrant menjar que vega més. Això és aixina i en una cosa que és així simpàtica, ara que m'han estat preparant la volta als Arjubs, que vas per el terme i com la mandarina al plo, el, el ploure tant se va quedar tan pofa, és, és curiós veure els arbres tot, tot ple de puntells blancs de gent que ha anat i com se si quedava la mandarina en, en el pesó a l'arbre, és exagerat, no s'havia vist mai veure tantes arbres, tan ple de cosetes blanques de gent que ha anat corrent dos, ha anat una caixa, dos caixes i totes són mandarines sense pesó.